Activista... El veí de l'Hospitalet de l'Infant, Josep Bernet Otó, juntament amb la diputada d'Esquerra Republicana de Catalunya al Congrés, Anna Surrà, van oferir una xerrada el dissabte 5 de maig que portava per títol Una mirada local a la crisi dels refugiats. Així, el Josep Bernet va explicar la seva experiència de l'ONG Educaprèn Esport amb el projecte From Reus to Hellas. El que anàvem a fer era pues una mica la tasca amb el tema d'arribades de refugiats a les platges, però quan vam arribar allí doncs resulta que ja no arribava ningú i vam agafar i vam col·laborar amb un camp de refugiats. Allí donàvem una mica doncs, tot el tema de menjars als refugiats, a les seves cases, i també després, com que veníem tots del món de la natació, del món del socorrisme en aquest cas, doncs als refugiats els hi vam començar a ensenyar a nedar, que era una cosa que dèiem que ostres, ja que estaven allí i tenien platja, doncs aprofitar tantes hores que tenien lliures per poder nedar, i aquesta va ser una mica l'experiència el primer any que vam anar. Durant la xerrada el Josep va explicar com es pot col·laborar amb l'ONG en la qual forma part. Bueno, coses per fer n'hi ha moltes. Evidentment, hi ha gent que pot anar fins allí, ajudar, i altres com jo, en aquest cas, que ja per la meva situació laboral doncs no puc anar-hi, doncs jo faig aquestes xerrades i faig diferents events doncs per anar recollint una mica diners. Aquí, per exemple, vendrem ara unes quantes samarretes, qui vulgui comprant, i, bueno, i hi ha un número de compte per poder ingressar diners. Però que sapigueu que la nostra associació realment és molt petiteta, no tenim una infraestructura gran, o sigui que els diners es veuen molt clars on van. Per la seva part, la diputada Anna Surrà va recordar la seva experiència com a refugiada. Jo fui refugiada, jo soy de origen uruguayo, y salí expulsada de mi país, digamos, por la dictadura, fui a Chile, y cuando el golpe de Chile de Pinochet, tuve que refugiarme primero en Panamá, que me detuvo en tránsito, y luego llegué a Bélgica, después pasé a Francia, y ahí estuve los 10 años de exilio hasta que pude volver a mi país. Por lo tanto, es una experiencia que, en los puntos de vista de la situación como persona refugiada, lo siento, y además toda la parte de legal, de papeles y eso, que la gente muchas veces no entiende lo que significa país en tránsito, lo que significa primer país de asilo, etc. La xerrada va estar organitzada per Esquerra Republicana de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant. Turquia, porque Turquia no era un país seguro, es decir, si nosotros decíamos...